Estem els barcelonautes aquí a la Rambla de Barcelona passejant i passejant hem arribat fins a la seu de la UCC, de la Unió de Consumidors de Catalunya. Fa uns dies vam rebre als nostres correus de 25TV un comunicat de moltes associacions de consumidors de Catalunya preocupats per aquest increment de la tarifa de la llum elèctrica. Hem vingut fins aquí per conversar i tenim el Xavier Fortaleza, que ell és un tècnic de la UCC. Explica'ns com està ara per ara el tema. Imagino que moltes famílies amoïnades davant del que se'ls ve a sobre, oi? Sí, realment després de les concentracions que hem fet el passat 1 de gener, doncs el sistema que vol implantar el govern han canviat sobre la marxa. Creiem que són mesures preses d'una manera ràpida i poc raonades perquè el sistema que volen implantar ara hem detectat que fins i tot podria vulnerar la llei de consumidors i la mateixa llei que va fer el govern al mes de desembre, com a mesura d'intentar suplantar aquella pujada de l'11%. Anem a comentar alguns punts importants que s'han de tenir en compte. Per exemple, ens heu dit, hem d'anar en compte amb el canvi de les subhastes, és a dir, la manera com s'adjudica qui ens subministra a nosaltres a casa i qui genera les nostres factures, no? Sí, fins ara i a dia d'avui també està encara vigent la CESUR, que era un sistema de subhastes on hi havia elèctriques, bancs i que es definia cada 3 mesos un preu del quilowatt, i ara el sistema nou que vol implantar el govern és un sistema basat en la fixació de preus del mercat majorista, més coneguda com a pool, que podrà variar l'hora, cada dia es farà una subhasta, una licitació, i el preu final serà el preu més car, perquè va en progressió, és a dir, es van fent licitacions fins que arriba el preu més car. Llavors m'estàs dient que si abans era cada 3 mesos, ara serà gairebé al dia. Clar, el ministre ho ha justificat dient el consumidor sabrà quan li arribi la factura a quan ha pagat, però clar, això vulnera la llei del consumidor, que és a rebre el preu amb impostos totals abans de consumir, no? Pensem que no té cap sentit. Llavors, la CESUR és dolenta, però la nova mesura, la nova fixació de preus és encara més dolenta perquè fins i tot vulnera la llei. Per tant, de millora res, pel que ens expliqueu, la cosa ha anat a pitjor. Hi ha un altre tema molt important que ens comentàveu, un altre tema que és també clau i és el bo social. Explica'ns. Sí, clar, nosaltres pensem que aquí no s'està tenint en compte la situació socioeconòmica de les famílies i que pensem que és una prioritat tenir en compte el garantir el servei, el subministrament, perquè no es té en compte això i pensem que s'han de portar a terme una sèrie de mesures perquè hi hagi un preu adequat a la renda de cada persona. És a dir, que no pagaríem tots el mateix preu que quan li donem a l'interruptor, per exemple, o engeguem la rentadora, sinó que dependria una miqueta dels nostres ingressos, és a dir, sobretot per a les persones menys afavorides. Clar, no estem parlant que la llum, que qualsevol persona pugui gaudir de tot el subministrament elèctric sense pagar res, no? Estem dient que el subministre elèctric nosaltres l'entenem com un dret i un servei essencial, no com un mercat, no com una mercaderia, sinó com un servei essencial i, per tant, ha de ser garantit per, en aquest cas, l'administració del govern. Tinc entès que la Generalitat ha pres mesures per això, dic, escolta, com a mínim els catalans que tinguin garantit que puguin engegar la calefacció aquest hivern i també l'aire calent o si no les rentadores, és a dir, que tothom pugui passar un hivern tranquil. A Catalunya passa ja, o com està la situació? S'ha aprovat aquest decret, aquesta modificació del Codi de Consum, que nosaltres sempre rebem amb els braços oberts, però entenem que no es tracta el tema de fons, que és que hi ha una situació socioeconòmica, una mercantilització del subministre elèctric i que pensem que aquestes mesures seran difícils que compleixin. Per què? Perquè requereixen una coordinació enorme entre empresa de subministradora, serveis socials i la pròpia administració. És a dir, que si s'han de posar d'acord les empreses elèctriques, si s'han de posar d'acord també els serveis socials dels ajuntaments o de la Generalitat per intentar que totes aquelles famílies que estan més afectades realment els hi arribi el subministrament, és molt difícil, és molt complicat. És molt complicat, s'ha de fer molt ràpid perquè la persona no pot estar sense llum,
perquè la companyia, si fa l'avís, tallarà, i a part aquesta situació socioeconòmica no es té en compte perquè si la persona durant els 3 mesos d'hivern no pot pagar, el quart mes haurà de pagar el consum d'aquell mes més els 3 mesos que vinguin darrere que no ha pagat, no? Home, la cosa és una mica boja, perquè clar, si ja en un mes no el pots pagar, imagina't 3 enredarits més el corrent, no? Sí, es preveu en aquesta llei també que es podrà negociar el prorrateig d'aquests 3 mesos, però tot i així difícilment la persona podrà pagar, i més tenint en compte el nou sistema que es preveu, que ja no sabrem quan pagarem, és a dir, haurem d'esperar que ens treguin l'import del banc per saber quan hem pagat, on ens arribi la factura, i a més ja hi ha hagut una pujada d'un 18% en el terme fix i un 2,3% en el terme variable. Llavors, davant d'això, creiem que requereixen un altre tipus de mesures. Vosaltres que esteu cada dia rebent, imagino, trucades, correus electrònics de gent afectada, de gent que vol informació, noteu que hi ha preocupació pel tema, que realment hi ha moltes famílies, per exemple aquí a Barcelona, que ho estan passant malament i que fins i tot donar-li a l'endoll de la llum ja els hi fa una mica de por? Sí, i és també a les famílies i als consumidors ens traspassen aquestes inquietuds, perquè ells veuen que quan menys consum fan, més paguen. Clar, aquí el govern està penalitzant la gent que té un consum més responsable en aquest cas, no? És a dir, si jo pujo el terme fix de potència, estic penalitzant la gent que està fent un consum més responsable. I es poden donar situacions de persones que diuen, com si jo visc sol, estic pagant més que el meu veí, que són 4, no? I és per això, perquè el consum variable ha pujat poc, el terme fix ha pujat molt, llavors qui consumeix molt notarà que no paga tant en comparació amb qui paga poc. Escolta, a mi tot això em sembla que està fet amb molt mala idea, que realment és de bojos, no?, tot aquest sistema que s'ha organitzat entorn a aquest rebut de la llum. Hi ha un altre tema important, el de l'IVA, vull que ens ho comentis. Sí, nosaltres pensem també que si es considera un servei bàsic essencial per la dignitat de la persona, perquè se l'ha de garantir un mínim, perquè hi ha gent que després, darrere de cada cas, hi ha una persona que té nens petits i que sense llum, malauradament, no podem estar, pensem que l'IVA que s'ha d'aplicar és un IVA reduït, perquè a més és que ja ho veiem cada dia, que ara s'ha baixat l'IVA a les obres d'art, no entenem res perquè es conserva l'IVA del 21 a un servei bàsic i essencial i es redueix l'IVA a les obres d'art. Això és que no té cap sentit. Bueno, potser sí que té algun de sentit, però no ho comentarem ara passant aquesta entrevista. Vull, per acabar, un altre tema important, l'auditoria del dèficit tarifari. Això també és bàsic, oi? I li esteu dedicant atenció. Sí, és que tot ho englobaríem dintre del mateix paquet de demandes, no? Però és evident que ens diuen que hi ha 30.000 milions de dèficit, que per això les pujades seran progressives, però no sabem, és a dir, no sabem si aquest dèficit se'ns pot imputar o no, perquè el que tenim indicis de que aquest dèficit ha sigut creat per una mala gestió política, és a dir, perquè en algun moment puntual no es produeixi aquesta pujada, jo el que faig és reduir la factura i ho fico a una capsa i després ja s'ho trobaran, no? Doncs volem també aquesta auditoria del dèficit que realment ens diria què hem d'assumir els consumidors. Sí, que realment hem fet nosaltres i què ens pertoca tocar, pagar-ho nosaltres i què li tocaria pagar als que han fet una mala gestió de tota aquesta història. Abans d'acabar, jo vull saber quins mesos ens queden a partir d'ara, d'aquí endavant, d'aquí a l'estiu? Com es planteja la cosa? Doncs, en principi, nosaltres plantegem que aquesta mesura que arribarà, que es portarà a terme l'1 d'abril, que serà el nou sistema, l'hem de tombar com sigui, perquè no només és injust, no només és opac, sinó que, a més, pot vulnerar la llei en matèria de consum. Doncs Xavier Fortaleza, un dels tècnics de la UCC, de la Unió de Consumidors de Catalunya, moltes gràcies. Teniu feina per endavant, oi que sí? Sí, tenim feina no només dintre de les oficines, sinó al carrer. Tenim molta feina al carrer. Gràcies per tota aquesta informació. Gràcies a vosaltres.